Bé, ara aquestes hores, francament, eh, no sé què dir, no? Perquè ja s'ha dit, penso que s'ha dit tot i es reiterar, doncs, eh, algunes de les idees o de les grans idees que s'han anat comentant, no? Sí que, eh, personalment, el que el que volia recordar o fesment esment en aquest moment és quan fa un any eh, el grup del programa Compartim doncs, d'alguna manera ens vam reunir i, I, jo, francament, tenia els meus dubtes de que això pogués tirar endavant, perquè sabeu que les comunitats de pràctiques tenen un, un temps de vida, i, no? un, un temps de vida i després doncs, es una etapa que s'ha de fer repòs o reflexionar o generar noves idees. Però el cert és que es va aconseguir eh, un, un nou grup de treball, que sou els que heu estat fent tota aquesta feina durant aquest any, concretament crec que ara el febrer ha fet un any que ens vam reunir, i eh, bueno, la veritat és que tampoc voldria dir paraules sobreres ni superflues ni per, fer, per dir coses boniques, no? però sí que m'ha sorprès eh, realment al final on s'ha arribat, perquè eh, penso que era un tema que com a àrea interessava molt donar continuïtat al que era el projecte tècnic i donar continuïtat doncs, a uns aspectes del projecte tècnic que realment sempre havien quedat esbiaixats o havien quedat perduts i concretament en el tema de l'avaluació. No? Tampoc, eh, pel que he anat seguint, no ha estat un tema fàcil de, de concretar. Eh, hi ha heu tingut molts debats, s'ha hagut de, de delimitar molt bé per no entrar en competència amb altres eh, qüestions que s'estaven treballant a nivell de, de la direcció general, però en definitiva penso que ha estat un procés que, eh, la veritat, estic, per dir-ho així, estic content, no? perquè s'ha fet un document, aquest document doncs, eh, ampliarà, amplia i, i, i contribueix a, a, ampliar aquesta producció, però sobretot també per una cosa que, que la tenia notada aquí mentre anàvem, fent les exposicions i, i també eh, pel reconeixement també que ha fet el director en quant al que és el treball col·laboratiu, que és un tema que ja sabeu que en una organització... Eh, com la que parlava eh, la ponent, doncs ens trobem una, una organització vertical que totes les directrius venen de dalt i que des de baix s'han de fer. No? Aquest jo penso que és un, un model que, que és molt vàlid des del meu punt de vista, eh, sobretot també crec que contribueix eh, una miqueta a que tots els equips hagueu pogut treballar en comú. Eh, s'ha pogut eh, pràcticament la major part de vosaltres heu estat treballant amb el tema i eh, en definitiva s'ha obtingut un producte no? jo de les coses que he anat recollint sí que per exemple eh, penso que és una aportació molt bona que s'ha fet no? algú abans de començar la la jornada em parlava que és una aportació que hem fet, no? Doncs, sí, jo penso que és una aportació molt molt rica, molt interessant i que jo personalment eh la valoro moltíssim, no? Penso que hem tingut. Naturalment, el que es planteja als diferents punts que heu anat parlant, eh, també jo a nivell de l'àrea els hem estat reflexionant, penso que hi ha moltes coses que hem de millorar, tant a nivell dels equips com a nivell de, de la pròpia organització i que per tant també hem de fer un exercici d'honradesa i d'humilitat de dir que bueno, hi ha coses que hi ha pràctiques que les hem de, les hem de millorar i amb el document penso que s'explica així. No? Sí que és interessant, penso, perquè s'ha pogut objectivar, quan heu agafat els dos grans apartats, condicions i processos, doncs, bueno, que heu anat detallant Um, quantificant jo penso que possiblement feia molts anys que, que un exercici d'aquestes característiques no es feia i per tant doncs bueno, és un element bueno, ja és un, un document que tenim per començar a analitzar i veure quines coses Uh, per exemple, uh, el tema tasques administratives que parlàveu, no? Vull dir, hi ha equips que s'estan fent uh, fulls d'horaris, altres que fitxen, etc. Penso que sí que hem d'arribar a, unes, a unes, uns consensos i una manera de optimitzar el temps, uh, de reduir coses que segurament doncs, ens, ens permetrien eh, enfatitzar més amb en els temes de, de, de preparar el que és el nostre treball, la nostra intervenció i aquests altres aspectes que també són necessaris. Recordeu que fa anys eh, el tema de fer informes va, va ser un, un problema que haguessin de fer informes, però ara tots ho tenim assumit, que és una tasca pròpia del propi tècnic. Hi ha coses que s'han d'anar, que es van integrant a mida dels anys i aquesta, en n'és una altra. Sí que és veritat, i repeteixo, que eh, hem de mirar que hi hagin coses que si són, eh, que es poden reduir, es poden unificar, es poden simplificar, hem de mirar que tots aquests processos mh, contribueixin doncs, al nostre objectiu, que realment és atendre, eh, atendre els, els menors i joves, que és l'objecte de la nostra intervenció, és el que dona el leitmotiv de la nostra feina. No? Um, bueno, hi ha tot l'apartat de conclusions que jo he pres algunes notes uh, de fet tenia l'esborrany que em, va, em van passar fa pocs dies en Miquel, no tinc el definitiu perquè el que teniu avui tampoc em sembla ser que no és el definitiu queden tocar alguns punts no? però venia tot l'apartat de, de conclusions que bueno, ens els mirarem, jo penso hi ha idees que són interessants, vull dir, és un tema, el tema de desplaçaments és un tema que eh, ja coeja durant fa molt de temps, vull dir, penso que d'alguna manera s'ha de posar fil a l'agulla, Bueno, el tema de la formació ja sabeu que és, eh, és el que hi ha. La formació és la que imparteix la direcció general. Hi ha idees, com la que s'ha comentat fa un moment, que són idees interessants. Jo penso que, clar, tot això també és cert que en una administració que es basa en processos administratius eh, molt pautats, molt rígids, fer els canvis, eh, doncs, bueno, jo penso que hem d'una miqueta plantar les llavors perquè eh, una mica germinin en el futur, no? Bé, bueno, no, sé, no sé què dir-vos més. Jo penso que sí que amb tot el document eh, es queden recollides tota una sèrie de coses, d'apartats de, de bones pràctiques que justament aquest treball col·laboratiu ens ajuda a poder conèixer el que fa un i l'altre i que sempre jo crec que com a col·lectiu s'ha reivindicat el fet d'aquest treball que s'ha fet de manera aïllada, que hi ha hagut les dificultats de contactar uns amb els altres, doncs que aquest, eh, aquesta possibilitat la puguem continuar. I en aquest sentit, eh, el que deia el Miquel, eh, jo penso que a veure si eh, aquest any, bueno, ara estem a febrer, a quasi començament de primavera, a veure si podem engegar eh, una nova eh, comunitat de pràctiques una mica per seguir en la línia que penso que entenc que ens ha satisfet a tots. I bé, res més, jo donar les gràcies a tots vosaltres, a la comunitat de pràctiques, al centre d'estudis, a en Màrius i a totes les persones que a, a, la, a la ponent no, que ens ha vingut i ens ha, ens ha fet aquesta explicació i, i, bueno, i a reveure. Gràcies per tot.